Hola, titis! Avui coneixerem el Xam. Hola, Xam! Xam! Bon dia, Xam! Podries sortir un moment perquè te vegin tots? Què dius? Tenim un bon problema. Xam diu que no vol sortir perquè li fan por els mòrbids. Sabeu què són els mòrbids, vosaltres? Ho voleu saber, titis? El món és un mòrbid.